Per primera vegada en els darrers anys, el Mercadal acabarà la temporada amb una plantilla formada íntegrament per jugadors de Menorca. El club va decidir apostar per aquesta política a principi de curs i l'ha mantingut una vegada que s'ha obert el mercat d'hivern. Ni els mals resultats han canviat el full de ruta. Se puede suplir o combatir esto, pues nada, cada uno demostrando sus armas, trabajando mucho y con muchísima ilusión. El Mercadal ha intentat firmar de manera infructuosa jugadors de l'illa després de patir fins a 3 baixes, però no ha estat possible. La negativa de futbolistes contrastats de Menorca a jugar a tercera comença a ser un costum. A Menorca, per exemple, hi ha prou jugadors, amb prou qualitat per poder fer un bon equip de tercera. Però el problema és aquest, que no volen venir a jugar o no volen jugar un equip de tercera pel simple fet d'estar viatjant cada 15 dies. Amb tot, les dificultats han fet més fort el club i el vestidor, que s'han conjurat per aconseguir la permanència. Yo creo en la plantilla y creo que si esto lo tenemos que sacar, lo tenemos que sacar los que estamos desde el principio dando el callo. Y además, estar convencido de que el año que viene el Mercadal seguirá en tercera, que es lo importante. El Mercadal és l'únic representant de Menorca en guany a tercera. L'objectiu és salvar-se, però també protegir la seva economia i reivindicar el producte futbolístic de l'illa.